Per començar, m'agradaria manifestar que els millors llagostins del món estan entre Sol de Riu al nord i Aigua Oliva al sud. Sol de Riu és la desembocadura del riu Sénia, que és el riu que separa Catalunya del País Valencià. Aigua Oliva és el barranc que separa el terme de Vinaròs del de Benicarló. Els llagostins que estan al nord de Sol de Riu són dolços i pastosos. Els que estan al sud d'Aigua Oliva són estopencs insípids. La majoria de la gent que està ací em reconeix per la meva vida professional dedicada al teatre i a la música. I es deuen preguntar quina autoritat puc tenir per fer una manifestació d'aquest tipus. Els que són de Vinaròs saben que tinc una doble vida i una embarcació, la sargantaneta, amb la qual des de fa molts anys practico la pesca del tresmall, que és, junt amb la del palangre, la pesquera més artesanal i més antiga que existeix. Jo ho tinc planejat com un acte poètic. L'administració pesquera segurament no ho interpreta així, però poèticament o no, sempre existeix la possibilitat real d'anar-te'n cap a casa amb uns quants llagostins. El llagostí de xarxa, no el d'arrossegament, és el millor que hi ha, perquè queda suspès entre els dos armalls i la broma que conformen la xarxa. El llagostí, amb aquesta pesquera, no pateix cap agressió. I quan és desempescat o desarmallat, conserva totes les seues característiques, tant d'aspecte com de qualitat. Però per damunt de tot, si aquests llagostins han estat pescats enfront de la ciutat de Vinaròs, entre 6 i 8 braces, a punta de dia, és una manifestació de plaer per a mi només comparable amb la música. Justament d'ahir vaig fer el comiat de la temporada emportant-me cap a casa un grapat de llagostins. En arribar a casa es va esbollir, que és com a mi més m'agraden. Com es bullen els llagostins? Es posa a bullir aigua de mar. I quan arranca el bull, es tiren els llagostins. Al primer bull, només escaldats, es trauen i es sobten amb aigua molt gelada. Així queden lluents, el cap no es fa negre i la crosta queda separada de la carn, conservant així tot el seu sabor. Però no vull entrar en els aspectes culinaris del llagostí perquè tinc entès que en aquesta casa ens esperen propostes molt imaginatives al voltant de la cuina del llagostí. De totes maneres, jo em pregunto, haurien d'estar obligats els cuiners a pescar-se ells mateixos els llagostins que han de cuinar? Aquesta concepció poètica de la pesca del llagostí que trato d'explicar no coincideix amb els conceptes que té l'administració, que realment són molt justos, però fins ara no han impedit que jo, de tant en tant, puga disfrutar d'aquesta activitat. De totes maneres, per si de cas, us agrairia que no comentéssiu amb ningú el que acabo de dir. Tots els llagostins de Vinaròs i jo mateix ens sumem a aquesta iniciativa i tant si ens han de bullir, ens han de torrar o ens han de sotmetre a les modernitats de la Nouvelle Cuisine, seguirem sempre fidels a la nostra terra i al nostre mar. Carles Santos, 20 de setembre del 2004.
Tocatico tocata. Tocatico tocata. Tocatico tocata. Tocatico tocata tic. Tocatico tocata tic. Tocatico tocata tic. Tocatico tocata tic tic. Tocatico tocata tic tic. Tocatico tocata tic tic. Tocatico tocata tic tic tac. Tocatico tocata tic tic tac. Tocatico tocata tic tic tac. Tocatico tocata tic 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 brr. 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 Tocatico toca pim tic tic brr. Tocatico toca pim tic tic brr. Tocatico toca pim tiki tiki brr. Tocatico toca pim tiki tiki bom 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 brr tam. Tocatico toca pim tiki tiki bom brr tam. Tocatico toca pim tiki tiki bom brr tam. Tocatico toca pim tiki tiki tao bomber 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 tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki tao bom bom ber tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki tao bom bom ber tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki tao bom bom ber tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki ber tao bom bom ber tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki ber tao bom bom ber tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata jo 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 tao tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa tao tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata jo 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 tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tao tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tao tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tao tao bom bom brr tam. Tocatico toca pim cak cak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 dugu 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 tao tao bom bom brr tam.
Toca tico, toca pim, chac, chac. Tiki, tiki, brr, ti, takata. Jo, jo, jo. Wa, wa, wa. Tugu, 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 tugu. Tao, tao. Bom, bom, brr, tam. Toca tico, toca pim, chac, chac. Tiki, tiki, brr, ti, takata. Jo, jo, jo. Wa, wa, wa. Tugu, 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 tugu. Tao, tao. Bom, bom, brr, tam. Toca tico, toca pim, chac, chac. Tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tugu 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 bop bop tao tao bom bom brr tam toka tiko toka pim chak chak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tugu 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 bop bop tao tao bom bom brr tam toka tiko toka pim chak chak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tugu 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 bop bop tao tao bom bom brr tam toka tiko toka pim chak chak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tugu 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 bop bop chak chik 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 tao tao bom bom brr tam toka tiko toka pim chak chak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tugu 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 bop bop chik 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 tao tao bom bom brr tam toka tiko toka pim chak chak tiki tiki brr ti takata jo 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 wa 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 tugu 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 bop bop chik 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 tao tao bom bom brr tam ta. Mira, mira, cucú. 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 La ri ra ri ra ri ra ri ra. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. La ri ra ri ra ri ra ri ra. Vente tu pa' acá, tu pa' acá. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. La ri ra ri ra ri ra ri ra. Vente tu pa' acá, ye, ye, ye. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. La ri ra ri ra ri ra ri ra. Vente tu pa' acá, ye, ye, ye. ¿Qué pasa? Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. Mira, mira, cucú. La ri ra ri ra ri ra ri ra. Vente tu pa' acá. Ye, ye, ye. ¿Qué pasa? Lele. Tirapi, tirapa, tirapi, tirapa, tirapi, tirapa, tirapi, tipi, tirapa, tapa, tapa, tirapi, tipi, tipi, tirapa, tapa, tapa, tipi, tapa, tipi, tapa, tipi, tapa, tipi, tapa, tip, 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 tip. Tap, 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 tap. Tip, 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 tip. Tap, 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 tap. Tipi, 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 tip. Tap, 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 tipi, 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 tipi. Tap, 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 tipi, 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 tipi. Tap, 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 tipi, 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 tipi. Tap, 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 tap. Tipi, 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 tipi. Tap, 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 tap. Tipi, tipi, tap, tip, tap, tip, tap. Tip, tap, tip, tap, tip, tap. Tip, tipi, tap, tip, tap, tip, tap. Tap, tap, tip, tap, tip, tap. Tipi, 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 tipi. Tap, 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 tap. Tipi, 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 tipi. Tap, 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 tap. Tipi, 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 tipi. Tap, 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 tap. Tipi, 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 tipi.
A la meva sargantaneta, la dels ulls piu-piu, quan ella me diu ser pionet, jo m'empino com un xiquet. Ella m'està escoltant, el meu cant l'acompanya, i sé que està esperant el bufit del meu reclam. No la veig, la miro, si voleu faig un crit. Deixeu-la sonar, és el sol que marca el meu pit. A la mà tinc el seu paisatge, una boca escriu mar. Esperem una mica, solament el buit d'un despertar. Perdoneu, si podeu, aquesta intromissió, però abans d'acabar, deixeu-me encara dir... Sargantaneta del meu cor, sargantaneta valenciana, sargantaneta voladora, sargantaneta amb polvo, sargantaneta del Bronx, sargantaneta telefònica, sargantaneta fresca, sargantaneta i prou, sargantaneta, sargantaneta i sargantaneta. Rama, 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 rama.